Les festes de barri tornen a Montserratina Marratès després d'un any sense celebrar-se a causa dels treballs de reforma de la plaça de la Constitució. Tot i que la remodelació no està encara acabada, enguany Associació de Veïns i Ajuntament han decidit obrir la porta al públic mentre durin les festivitats. Hemos creído conveniente poder abrir las puertas de la futura Plaza Constitución a todo el vecindario. Y realmente creemos que ha sido positivo porque la gente está disfrutando de un fin de semana que creo que se merece este barrio. Crec que és una bona oportunitat per mantenir l'activitat de l'associació, que està funcionant en uns locals professionals fins que no s'obri el nou equipament de la plaça. I com sempre, evidentment, aquest barri és un barri molt populós, on la gent respon de seguida i que amb totes les activitats estan funcionant molt bé. Activitats molt diverses que s'han extès durant el cap de setmana i que han inclòs sevillanes, balls de hip-hop i dansa del ventre. L'espectacle estrella, però, ha sigut una passarel·la de moda amb la col·laboració de la boutique Fran i Mari, on clientes i voluntàries han pogut exhibir vestits de la firma davant de tot el barri. Los hombres no quieren participar porque tienen mucha vergüenza. Entonces no tenemos ningún hombre, son todas mujeres. Pero esperemos que sea un éxito, porque el año pasado no lo hicimos, pero el anterior sí, y fue espectacular. O sea que esperamos que este año pues sea igual o mejor. Juntament amb la passarel·la, s'han exposat les disfresses premiades del passat Carnestoltes.